És el torn ara pel subgrup parlamentari de la candidatura d'Unitat Popular, Crida Constituent, del senyor Carles Riera, com vulgui. Gràcies, president. President Torra, nosaltres avui no venim a debatre sobre les seves declaracions republicanes ni sobre les seves intencions independentistes. Ho dic per endavant perquè procurarem no tornar-hi a fer referència. Avui hem vingut a debatre sobre el programa del seu govern i, sobretot, hem vingut a parlar, a fer-nos humilment ressò del que ha succeït en els darrers dies i en les darreres hores en els carrers de les viles i ciutats del nostre país. I sí, president, efectivament, tal com vostè va dir ahir, caldria fer autocrítica. El seu govern hauria de fer autocrítica per les càrregues policials a cara tapada, certament, ells sí que anaven a cara tapada, i no pas aïllades, sinó sistemàtiques. Certament, per aquest camí no anirem enlloc, li ben asseguro. Entre el passat dissabte i el dia 1 d'octubre ha començat un nou cicle polític. Dissabte, el poble es va autoconvocar per impedir que el feixisme animat pels reaccionaris presents en aquesta cambra escarnís els milers de persones apallissades el 1 d'octubre de l'any passat per la policia borbònica de la Por Ellos. Dissabte van ser els propis Mossos els encarregats de reprimir-nos. Al cap d'un any d'aquella jornada de lluita per la raó democràtica, aquest mateix poble s'ha multiplicat per viles i carrers de tot el país reclamant que les nostres institucions recuperin el coratge, la fermesa i la resolució que els han faltat per complir el mandat democràtic sorgit de les urnes. Conscients, com deia Gandhi, que la submissió d'un poble es manté més per les pròpies febleses que no pas per les fortaleses de l'opressor. I, president, el seu emplaçament a l'Estat, el que ahir feia, demanant una resposta sobre l'autodeterminació de Catalunya, ja ha acabat el seu recorregut. La Moncloa li ha tornat a dir que no. Cercarà un nou pretext per a tirar la pilota endavant o farà ja un acte de sobirania? I sobre el programa del seu govern, hem de dir-lo ras i curt que l'hem d'impugnar de cap a peus. Fins a data d'avui, són vostès uns perfectes administradors de l'autonomia catalana, que és un dels principals instruments de l'Estat per a mantenir vigent el règim del 78 de Catalunya. Amb la gestió i desenvolupament de l'autonomia, vostès estan mantenint viu l'engranatge del règim del 78. I avui, per tant, estan formant part del problema. Fins avui no hem vist cap acció política del govern que indiqui una voluntat real de fer efectiva la ruptura democràtica amb l'Estat, que comportaria el resultat del referèndum de l'1 d'octubre i així iniciar el procés de construcció de la República. Ans al contrari, el que hem vist és un continuat acatament de la Constitució, de l'Estatut i de les decisions de la Judicatura espanyola. No hem vist ni una sola, ni una iniciativa per a disputar-li a l'Estat espanyol ni a les empreses de l'IBEX 35 el control del territori, dels serveis i recursos bàsics o de les principals infraestructures. Contràriament, veiem que el seu govern intenta refer ponts amb les empreses que a partir del 3 d'octubre de l'any passat varen traslladar la seva seu fora de Catalunya i dialogant i negociant amb el govern del PSOE que manté intacta la repressió i manté intacta la negativa a parlar de l'autodeterminació. I per acabar-ho d'adobar, hem assistit a l'espectacle lamentable de la reconciliació entre el Departament d'Interior i el Ministeri de l'Interior de l'Estat. En pocs mesos, el govern de la Generalitat ha passat de demanar la retirada dels piolins a congraciar-se i coordinar-se amb els cossos de seguretat de l'Estat que ens van agredir el 20 de setembre i l'1 d'octubre. I el que encara és pitjor, hem constatat que la repressió sobre el moviment republicà i la dissidència antifeixista està ja garantida sense la necessitat de la intervenció del Cos Nacional de Policia o de la Guàrdia Civil. Ja se n'ocupen els Mossos d'Esquadra, com varen poder confirmar el proppassat 29 de setembre i en la jornada recent de l'1 d'octubre. Els Mossos d'Esquadra no són la nostra policia, com a vostès els agrada dir-los. Són també cossos de seguretat de l'Estat espanyol a Catalunya. Vostès no varen tenir prou autoritzant una manifestació feixista, sinó que van protegir-la agredint manifestants antifeixistes. I aquest dia 1 d'octubre han tornat a agredir manifestants independentistes per a garantir el règim i l'ordre autonòmic. Senyor Buch, plegui. Per dignitat i per respecte a les persones que l'1 d'octubre van aguantar els cops de la policia per defensar les urnes i ara han de suportar els cops de la policia que vostè comanda. I aprengui de la història d'Europa. Quan el feixisme se'l respecta, creix. Quan se'l tolera, s'escampa per tot arreu. En el nostre concepte de democràcia, el feixisme no hi té cabuda. I en el seu, conseller?
En la nostra república el feixisme se'l combat i se l'expulsa, sí, se l'erradica. Per respecte a la llarga memòria antifeixista del nostre país, dimiteixi. I, president, què em pensaria, dit de passada, d'una profunda reforma democràtica del cos dels Mossos d'Esquadra, començant, per exemple, per la dissolució de la Brimo? President, com hem pogut veure, des de la propassada diada de l'11 de setembre, el moviment republicà està intacte, i així ens ho confirmen les jornades de lluita del 20 de setembre, el 29 de setembre i l'1 d'octubre. I el moviment republicà reclama legítimament que aquest Parlament i que el seu govern facin l'acte de sobirania necessari per a fer efectiu el resultat del referèndum de l'1 d'octubre. Ara, no després de les sentències, ara. I per a complir aquest mandat cal un acte polític de ruptura democràtica amb l'Estat espanyol. Un acte d'autodeterminació que doni pas a la nostra sobirania i a iniciar la construcció de la república. I avui vostès ni estan plantejant cap acte de sobirania ni tenen cap pla per a realitzar-lo. Mirin, entre el moviment republicà i l'autodeterminació hi ha un embut. Entre l'1 d'octubre i la ruptura amb l'Estat hi ha una barrera. I aquest embut i aquesta barrera avui són vostès. I aquesta barrera ens caldrà superar-la, com ja vàrem fer l'1 d'octubre i el 3 d'octubre, perquè aquest poble finalment guanyarà la independència amb vostès o, si cal, contra vostès. I nosaltres estem disposades a, amb el poble, saltar aquesta barrera. I tinguin molt present, els hi recordo de pas, que les claus de les presons les tenen vostès i que potser arribarà el moment que el poble exigirà que vostès alliberin els nostres presos i les nostres preses polítiques. President, a vostè li agrada parlar d'aquesta legislatura com la del pas de la restitució a la Constitució, però vostès no han restituït res. Han incomplert els seus compromisos electorals i han enganyat a la gent. I abans de constituir, li recordo, president, que cal destituir el règim del 78 a Catalunya. I això, que és el que el poble ens reclama, vostès no ho estan fent. I també li vull recordar que la nova Constitució cal que mani d'una nova institucionalitat popular i sobirana, i no de l'autonòmica. La veritat, present en els cossos de la gent del 1 d'octubre, genera la violència policial, la violència escrita, la violència verbal dels que només amb la violència poden mantenir la seva dominació sobre la nostra nació. Però la violència estructural quotidiana, que és la mare de totes les violències, la tenim cada dia en l'explotació econòmica de milions de treballadores. La tenim en la cobdícia insolent dels poderosos i la tenim en la corrupció dels poders públics. I tanmateix, un dels arguments que vostès esgrimeixen per a no fer cap acte de sobirania és que cal eixamplar la base social de l'independentisme. Bé, veient i escoltant el seu programa de govern, afirmem que van en sentit contrari, exactament la direcció contrària. Preparen uns pressupostos autonòmics que acaten l'article 135 de la Constitució espanyola, condemnant les polítiques socials a veure com el pagament del deute passa per davant, que assumeixen les regles fiscals que imposa l'Estat, condemnant el nostre país a una fiscalitat injusta i antisocial. Accepten les molles de poc més de 1.400 milions d'euros en 4 anys com a donatiu vergonyant de l'Estat. Per què no uns pressupostos que trenquin amb aquestes barreres, que desobeeixin les normatives injustes de l'Estat i de la Unió Europea, que permetin unes polítiques socials justes? La resposta és que abans de desobeir prefereixen gestionar la misèria autonòmica. D'altra banda, segueixen pagant milions d'euros a escoles concertades, elitistes i sexistes, mantenint intacta la maquinària de la segregació escolar a Catalunya. Segueixen allunyant les universitats de l'abast de les classes populars, mantenint intacta la maquinària de les desigualtats que l'accés universal a la universitat pretenia pal·liar. Mantenen un sistema sanitari amb urgències i llistes d'espera de dues velocitats, segons on accedeixi, el sistema públic o el privat. Un sistema privat, d'altra banda, que segueix fent negoci a costa de gestionar serveis i recursos de la xarxa pública. Sostenen un mercat de treball basat en la precarietat, la temporalitat i l'explotació, sense fer cap pas cap a un nou sistema de relacions laborals basat en els drets laborals i econòmics que la classe treballadora ha guanyat amb tanta lluita que els successius governs espanyols han desmantellat, sigui dit de pas, amb la seva complicitat i col·laboració. Defensen una política fiscal en què la classe treballadora segueix pagant més que els rics, en què els bancs, rescatats amb diners públics, guanyen cada dia més beneficis i se n'enfoten de nosaltres a la nostra cara. Segueixen permetent desnonaments i no li toquen ni un pèl als grans especuladors del mercat de l'habitatge. Segueixen permetent que l'especulació immobiliària vagi del bracet amb l'especulació turística, destruint el territori, fent inevitable l'espai públic i expulsant les classes populars dels nostres barris. Mentrestant, la destrucció, per exemple, del nostre litoral continua, com per exemple en el cas de la Costa Brava, i vostès no ho aturen.
toleren la presència de l'exèrcit espanyol en espais educatius i de lleure i les seves maniobres al nostre territori. Continuen mantenint els privilegis a les grans empreses que gestionen els subministraments bàsics per a la població, l'aigua, el gas, l'electricitat, els transports i les comunicacions. I avui a Catalunya, ser dona és haver de sostenir quotidianament els efectes de les seves retallades. Ser jove és sinònim de precarietat laboral. Ser immigrant és suportar el racisme institucional quotidianament. Ser LGTBIQ és encara motiu de tota mena de discriminacions i violències en tots els àmbits de la vida. Hem de recordar també, sigui de pas, que ara fa 4 anys de l'aprovació de la llei LGTBI i denunciar la total manca de voluntat política per a fer-la efectiva. Cal destituir potser les persones responsables d'aquest bloqueig i fer efectiva la implementació de la llei. Mirin, hi ha qui diu que aquesta societat està fracturada. La veritable fractura és la que vostès augmenten cada dia amb les seves polítiques conservadores, aplicant, sense cap voluntat real de sobirania, les directrius de la Troika i mantenint la majoria de la població en la precarietat. I no tenim temps per processos ni per processismes, ens hi va la vida. Exigim un pla contra la pobresa, exigim que la infància vingui d'on vingui i rebi un tracte just i inclusiu, exigim que expropiïn ja els habitatges buits i els posin a disposició d'un parc públic d'habitatge al servei de les classes populars, exigim la igualtat d'homes i dones en les relacions laborals, exigim un salari mínim de 1.200 euros per a començar a dignificar les relacions laborals en aquest país. Exigim que acabin ja amb els concerts escolars que causen la segregació i un sistema